Junts per Catalunya va ser la força més votada a la comarca del Pla de l'Estany a les eleccions al Parlament de Catalunya d'aquest diumenge. La normalitat va imperar en una jornada marcada per la pandèmia i les mesures de seguretat, si bé la participació va acabar sent la més baixa en unes eleccions autonòmiques a la comarca. Finalment, un 64,51% dels electors cridats a les urnes van exercir el seu dret a vot, un 21,67% menys que en els comicis del 2017. Totes les meses es van poder constituir sense problemes, malgrat les condicions anòmales que van envoltar aquestes eleccions i que van obligar a aplicar un dispositiu especial amb importants mesures de seguretat. Els ciutadans van votar esglaonadament i respectant les franges horàries establertes per les autoritats. A nivell de resultats, JxCat es va imposar el Pla de l'Estany amb 5.886 vots, el 41,47% del total. Darrere seu s'hi va situar Esquerra amb 3.580 vots i un percentatge del 25,22%. La CUP va ser la tercera força més votada, amb el 12,22%, seguida del PSC, amb el 7,40%, el PDeCAT, amb el 3,59%, i en Comú Podem, amb el 3,06%. Vox va obtenir 289 vots a la comarca, el que suposa el 2,04%, i va quedar per davant de Ciutadans i del Partit Popular. A Banyoles, la capital, resultats molt semblants, amb Junts per Catalunya encapçalant les votacions amb un suport del 40,69% dels electors. Esquerra va ser la segona força més votada, amb el 24,34%, i la CUP completava el podi amb el 12,62%. Quart lloc per al PSC, seguit del PDeCAT i en Comú Podem. Vox va acabar com a setena força a la ciutat amb 167 vots, el 2,12% del total. La participació a Banyoles va ser del 61,71%, 22 punts per sota del 2017.